Si seguim parlant de cinema, tenim dues propostes més. La primera forma part del cicle de cinema negre de la Bòbila sobre persecucions de cotxes. Aquest divendres es projecta 60 segundos, un film de l'any 2000 amb uns joveníssims Nicolas Cage i Angelina Jolie. Un home ha deixat enrere el seu passat delictiu, però quan s'assabenta que el seu germà està en perill, es veu obligat a fer el que realment sap fer, que és robar cotxes.